Aquesta meditació neix d'una idea molt senzilla i alhora molt profunda. Sovint vivim enfocades en el que volem aconseguir, en el que vindrà, en el següent pas. Però el que és real, el que està viu, és només aquest instant. Aquesta pràctica és una invitació a tornar aquí, al pas que estàs fent ara, no per fer-ho millor ni per arribar més lluny, sinó per evitar-ho, per sentir-ho, per reconèixer que en aquest moment no falta res. Treballarem des de la presència i amb el cos com a guia, acompanyant-nos amb l'aplom, aturant-nos, permetent, sentint, observant amb amabilitat i nodrint-nos des de dins. No cal que ho facis perfecte, no cal que passi res especial, només ser-hi i deixar que aquest pas sigui suficient. Començarem. Benvinguda, benvingut. Pren un moment per acomodar-te en la posició que et sigui més amable. Pot ser asseguda o estirada. I suaument tancarem els ulls. Deixa que tot s'aturi. No cal anar enlloc. No cal fer res. Només aturar-te. Nota el cos, el contacte amb la cadira o amb el terra. Permet arribar a aquest moment tal com és. Porta ara l'atenció a la respiració, sense canviar-la, només sent-la. Inspira i exhala lentament. Inspira i exhala. Potser hi ha pensaments, emocions, sensacions. No cal apartar res. Deixa que tot pugui ser aquí. Encara que no sigui còmode, encara que no sigui el que voldries. Respira i deixa espai. Ara porta l'atenció al cos. On sents més aquest moment?
Potser al pit, a la panxa, a la gola. Simplement localitza. Sense analitzar, sense explicar. Només sentir. Inspirar cap a aquest espai. Exhala i deixa que s'estovi una mica. Inspirar. Exhala. Ara, observa això que hi ha, com si fossis un espai ampli, que tot ho pot contenir, sense judici i sense pressa. Si apareix el soroll mental, només adona-te'n. I recorda que aquest adonar-te'n ja és presència. No cal fer-ho perfecte, només veure-ho. Veure-ho i tornar una i una altra vegada cap a aquest pas. Potser tens objectius, camins que vols recórrer, i està bé, però ara deixa-ho tot a un costat. Pregunta't, quin és el pas que estic fent ara mateix? Aquesta respiració, aquesta sensació, aquest instant, això és tot el que hi ha. I si ho mires de prop, aquí hi és tot. Ara porta una mica de cura a aquest espai dins teu. Pot ser amb una mà al pit o a la panxa. Com un gest suau de companyia. Com dient-te
Estic aquí amb tu. Inspira. I en exhalar, deixa que aquesta cura s'expandeixi. Inspira. I exhala. No estàs sola. No estàs sol. Estàs amb tu. I des d'aquí, sense pressa, ves tornant. Sentint el cos, l'espai, la respiració. Recordant que no cal anar més enllà, que aquest pas és el camí. Quan estiguis a punt, pots obrir els ulls i continuar pas a pas en presència. Gràcies per meditar amb mi.